I demà comença la Fira Internacional del Turisme a Madrid, Fitur. La temporada, però, encara és incerta per molt de la nostra situació sanitària. Les Balears es presenten com una comunitat oberta, que sí, que ha fet els deures, però tot i així depenem de les decisions dels altres governs per acollir els viatgers. En té tots els detalls Marina Heredero. És la primera gran fira turística que se celebra de manera presencial d'ençà que esclatà la pandèmia. Ajornada del gener fins ara, demà arranca una nova edició de Fitur amb un objectiu clau per a les Illes Balears: atreure el turisme, principalment el nacional, un tipus de turisme que l'any passat, per mor de les restriccions, va arribar a suposar el 40% del total dels visitants que varen rebre les illes, i també presentar-se com una destinació segura. Aquest serà previsiblement el principal reclam de la majoria de destinacions presents en aquesta nova edició de Fitur davant d'una temporada encara incerta. De moment, demà de matí, els Reis Felip i Letícia inauguren de manera oficial aquesta nova edició de Fitur, i a l'estand de les Illes Balears, torn del govern per explicar els detalls de la reactivació turística. Una reactivació que, en el cas del sector hoteler, està sent lenta. Això és precisament el que ens ha avançat la consellera delegada de Riu a IB3 Notícies. Encara molt magre, encara no avancen molt. Dels 5 hotels que tenim a Mallorca, a la Playa de Palma, només en tenim 2 oberts i en obrim un tercer l'1 de juny. Les decisions dels governs europeus. Si Anglaterra obri Grècia i obri Portugal i no obri Balears o Canaris, que tenen un índex molt baix perquè ells volen contemplar tot el país en general, bueno, nosaltres no hi podem fer absolutament res.